Una de les tasques del CIRE, Centre d'Iniciatives per la Reinserció, és la formació d'interns i internes en oficis relacionats amb l'hostaleria per aconseguir la seva incorporació al mercat laboral en un sector amb molta demanda. A Brians-1 han posat en marxa la cuina i la fleca en un temps rècord, oferint un servei eficient i de qualitat des del primer moment, en un espai de més de 1.200 metres quadrats dedicats a l'alimentació. Amb la incorporació del servei de cuina de Brians-1, el CIRE consolida el model de formació i ocupació d'interns a les cuines, fleques i cafeteries a tots els centres penitenciaris de Catalunya, iniciat el 2012. Hola, sóc la Mireia, la cap de cuina de Brians-1 i estem molt orgullosos d'acabar amb el projecte que CIRE va iniciar el 2012 agafant les cuines de tota Catalunya. Un intern que hagi treballat a les cuines de CIRE s'emporta tres pilars molt importants: la formació, l'ocupació i la reinserció. La formació, se li donen totes les habilitats tècniques que pugui necessitar per desempenyar la seva feina. L'ocupació, se'ls ensenya a treballar i, a banda, a compenetrar-se o estar en equip i saber i preparar-se per un futur. I a través de la banda de reinserció se'ls ajuda a treure i aconseguir feines en uns altres àmbits. L'intern que vol treballar a la cuina té que fer una instància. Aquesta instància arriba a la Junta de Tractament del centre, després informen a CIRE, CIRE fa una formació de prevenció de riscos i també fan la formació de les formes, les coses bàsiques que tenen que fer aquí a la cuina. Fer que l'intern, el bon funcionament de l'intern a la cuina, a més, parlar i gestionar tot el que són les compres amb els proveïdors i després controlar el que és el servei alimentari amb uns papers, una documentació que tenen que plenar totes les entitats que tenim aquí a la cuina. Aquesta cuina produeix 3 àpats diaris per 1.000 interns amb 9 dietes diferents. El servei de cuines comença a les 7 del matí i dura fins a les 8 de la nit. I dividim el servei en dos, el dinar i el sopar. En cada un d'ells es treballa de la mateixa manera i llavors a les 7 del matí arriben els interns que són els encarregats i ells es dediquen a distribuir les tasques en les diferents zones que tenim: la zona de fred, la de calent i la de neteja. Llavors, quan arriben a la resta d'interns, aquests encarregats distribueixen aquests interns en les diferents tasques, que tant pot ser com modulació de plats, com tall de verdures, com a la cuina calenta a cuina. I un cop tenim el menjar elaborat, el distribuïm a mòduls pel posterior servei.